i cop d'autoritat de la penya esportiva a la tercera divisió. L'equip eivissenc ha golejat a Lloseta i ha aprofitat de la genegada de molts dels seus rivals directes. El Llosetense s'ha avançat al minut 25 amb una gran rematada de Nacho Dosil. El conjunt de Santa Eulàlia ha empatat 5 minuts després en un contraatac que ha combinat Jaime Vidal. L'expulsió de Bernat ha deixat els locals amb 10 i Ramos ha aprofitat per fer l'1-2 al minut 84. Ja al tram final, Núñez ha fet el tercer al minut 89. Jaime Vidal ha tancat la golejada al minut 90 en el temps de descompte. L'Alcúdia no ha pogut passar de l'empat a Son Cladera i això que l'equip de Pep Barceló ha partit el descans amb 2 gols d'avantatge. César Ruiz ha fet el primer de penal al minut 26 i ell mateix ha aconseguit el segon al minut 42 de la sortida d'un corna. Però el conjunt d'Isidre Marín ha reaccionat a la segona meitat. Juanjo ha fet l'1-2 al minut 50 i Pablo ha firmat l'empat al minut 63. I sorpresa a Sa Pobla. Primera derrota a casa dels homes d'Òscar Troia. Tot i que s'avançaven a l'inici del partit amb aquesta bona jugada i el xut creuat de Diego. Però el Constància despertaria i Marc Serramitja empata el partit en transformar el penal davant del seu exequip. Abans del descans, gran jugada del Constància que culmina Marcos per certificar la remuntada visitant. I a la segona part, els homes de Guillem Llaneres han augmentat distància, centrada de Marc i rematada de Borja, i era l'1-3. El Poblense ha escurçat distàncies de les acaballes del partit amb aquest penal que ha marcat Gilardón. Però el marcador ja no es mouria més, derrota, per tant, dels poblers, 13 partits després, que provoca la sortida de la zona de play-off. El Mallorca ve a exhibir gran part del seu potencial a Binissalem. L'equip de Julián Robles ha signat un inici de partit espectacular. Roberto ha fet el primer del filial al minut 4. I al quart d'hora, Andreu Aras ha fet el segon, que ha deixat el duel molt encarrilat. En sortir de vestidors, Víctor ha fet el tercer a porta buida després de superar Mateu Fullana. En només 7 minuts, Sergio Pablo Ávila han tancat la golejada. El Mallorca B ha fet 14 gols als darrers 3 partits en una setmana perfecta. Festival de gols també a Sant Rafel. El conjunt de Vicente Román s'ha avançat de penalt en minut 23 gràcies a Juanfran. A la segona part, Sen ha fet el segon en una gran jugada personal en minut 67. Però el Mercadal ha reaccionat en un final voraç. Elliot ha fet el 2-1 al minut 70. I al temps de descompte, Biel Moy ha fet l'empat per a un conjunt menorquí molt necessitat. Considero que, bueno, que el desparpajo que han tenido estos chavales con un 2-0 aquí, salir arriba y buscar el partido, bueno, creo que ha sido un acto de valentía. Y en el fútbol a veces la valentía también se premia. A Can Mises, victòria per la mínima del club esportiu Eivissa davant el Felanitx. I això que els mallorquins han avançat amb una diana de Julià Maimó just a arrencar la segona part. Però els locals han remuntat en 3 minuts. Juan Carlos ha empatat al minut 55. I al 58, Cristian Terán ha donat el triomf als eivissencs, que continuen a la part alta.